Hello, nois i noies, benvinguts, benvingudes una vegada més aquí al videoblog. Què tal, com esteu? Tots bé? Esteu feliços? Esteu bé? Per dins sentiu que teniu una llum especial? Us sentiu especials? Us sentiu genials? Doncs això és, perquè esteu mirant un dels meus vídeos. I jo també vull sentir aquesta llum. És per això que ja sabeu que com puc aconseguir aquests watts de lluminositat dins meu? Doncs amb la vostra ajuda, seguint-me a les xarxes socials, subscrivint-vos, ficant likes, ficant cors, demostrant el vostre amor vers mi. Ja sabeu, Facebook, Twitter, Instagram, iVoox, YouTube, qualsevol lloc estic jo allà fent-vos passar una bona estona amb coses maques i precioses. I avui estic fent aquest vídeo sense saber exactament de què vull parlar. O sigui, tinc unes idees molt generals que sé que vull compartir amb vosaltres, però que tampoc sé com concretar. O sigui, l'idea força i és a fondo, però com estructurar-la, com fer-ho tot plegat, no ho sé. O sigui que endavant les atxes. El passat cap de setmana, deu fer una setmana justa, vaig anar al cinema. El cinema a Las Vegas d'aquí a Figueres el tinc al costat de casa. I és una meravella poder anar al cinema, tinguer-lo just però al costat de casa. O sigui, et perds, acabes allà. I vaig anar a mirar la pel·lícula que em sembla que tot qui ha anat a veure. Em sembla que si tu no has anat a veure la pel·lícula, deu ser tu l'únic que no ha anat a veure la pel·lícula, que és Bohemian Rhapsody, ja sabeu, la pel·lícula de Queen. O també li podríem dir la pel·lícula que intenta blanquejar tota la història de Queen. Però no ens adelantem, parlem una mica a la pel·lícula, a veure què. Aquesta pel·lícula és de Bryan Singer, tot i que tampoc queda clar si és de Bryan Singer, tot i que està firmada per ella, perquè va haver-hi uns problemes, una mica impresentable al senyor, i es veu que ho van fotre fora quan no havia acabat el rodatge. Tot i així, bona part de la pel·lícula és seva, més del 80% és seu, o sigui que dret a ell és el director. Però bé, anem a parlar de la pel·lícula una santíssima vegada. Anem! Doncs resulta que Bohemian Rhapsody intenta fer un repàs una mica des dels inicis de Queen fins a la AID, que és el concert aquell que van fer per ajudar al Tercer Món. Van participar en mogollon de grups, però el més destacat va ser l'actuació de Queen. Just quan Queen semblava que ja no podia tirar més cap amunt, aquí ho va tornar a petar dient aquí los viejos rockeros nunca mueren. La veritat és que la pel·lícula no és curta, però queda curta perquè hi ha molta cosa a explicar que aquí no s'explica. O sigui, qui vagi a buscar una pel·lícula per realment aprendre sobre Queen, no. Sí, si no tens gaire idea sobre la banda, pot ser que t'entretingui, estigui bé i et doni una mica el que serien les llavors perquè tu després a casa vagis a Wikipedia, miris documentals, llegeixis biografies i aprenguis una mica realment què va ser Queen. Aquí tens una idea molt general, però quan dic molt general és molt general, això vol dir també hi ha imprecisions, hi ha coses que no van ser així i el que més em va tocar els pebrots és que es dediquen una mica a blanquejar tota la imatge de, sobretot de Freddie Mercury. Que per cert, els actors, bastant bé tots, menys un, que a mi no m'agrada gens, que va ser en Malek, que és el que fa de Freddie Mercury, que tothom diu que ho clava i que a mi em va semblar, no sé, una paròdia, perquè no li veig res de Freddie Mercury. Però qui sóc jo per dir com era Freddie Mercury, a veure si ho clava o no ho clava. No sóc ningú. La mala notícia de tot plegat és que Freddie Mercury està mort, pot dir la veritat sobre el que em pensa de l'actor que l'interpreta, i a més els productors de la pel·lícula són la resta de la banda Queen, o sigui que tampoc... Els calés que mou la banda Queen tots sabem quins són i no interessa donar mala imatge de les seves vides. I aquí és que quasi tothom són angelets, o sigui, aquí ningú va fer res malament. Després llegeixen les biografies bastant contrastades, amb fets puntuals, concrets, amb proves, i veus que les festes que es fotia aquesta gent no era precisament el que es veu allà. I el tema de la bisexualitat de Freddie Mercury també és una mica un tema una mica escabrós, que aquí no s'atreveixen a tocar realment en conseqüències. Aquí tot lo dolent ho han ficat a la figura aquella que els acompanya, que t'ha de caure malament perquè aquest tio és el mal. O sigui, aquest tio, jo crec que aquest tio li va menjar l'orella a Hitler per matar els jueus. Jo crec que aquest tio s'anava de copes amb Franco. Jo crec que aquest tio era la consciència de Stalin. Jo crec que aquest tio és el germà adoptiu de Freezer.
Sí, l'únic dolent que hi ha a la pel·lícula és aquest pobre senyor que, com que també està mort i no és conegut, doncs pues mira, li tirem la merda a ell i tan panxos. Perquè tot el que fan malament, tot, pues, ells no la caguen. O sigui, ells per si sols, tot el que pensen, fan, tal, ho fan de puta mare, són uns putos cracs, moralment són perfectes, el que passa és que venen males influències i... que van pel mal camí, no? No vagis amb aquest amic, què faràs si et diu que tires pel pont? Tiraràs pel pont? Doncs sembla que una mica el que volen dir és això. I aquí enganxo amb una altra figura històrica, aquesta malauradament acaba de morir, que és Stanley, un altre personatge que tots estimem, igual que Freddie Mercury, però que també té coses una mica fosques o desagradables, o que sembla que vulguem oblidar. I no ens sembla malament, perquè al cap i a la fi els artistes els hem de valorar pel seu talent artístic, les seves creacions, composicions, etc. No ens hem d'anar a fixar tant amb el que fan a la seva vida privada, que poden fer el que els roti. Els artistes, com qualsevol persona, a la seva vida privada, que facin el que vulguin mentre no facin mal a ningú. A mi que a la vida privada vagis disfressat de conill a casa teu, m'importa una merda. O sigui, mentre no facis mal a ningú, fes el que et roti. L'únic límit és no molestar, no fer mal, etc. Si ets homosexual, bisexual, trisexual, et fots drogues, fes el que vulguis, però no facis mal. I clar, també s'ha de dir que els famosos, la gent important, els artistes, tenen que tenir un factor, un component molt egocèntric. Ah, tu diràs, això és mentida, no tenim per què tenir-lo. No, però sí. Jo crec que els artistes, en general, i aquesta és una teoria meva, crec que per poder arribar lluny realment han de creure moltíssim en si mateixos, perquè si no, no aconseguirien triomfar. Si no creus en tu mateix, en la teva obra, en el que creus, en el que penses, la teva visió acabaria arribant deformada o simplement no arribaria al teu missatge. I clar, per fer gran l'ego es compon de moltes coses, no només creure en tu mateix, sinó pensar fins i tot que estàs per damunt d'algunes altres persones o que tu tens la veritat absoluta. Això és bo i a vegades també és dolent. Comporta certes confrontacions amb gent del teu voltant o vers la societat. Perquè un artista, al cap i a la fi, és algú que s'avança una mica del seu temps, sap veure el que es mou i ell té una visió que va un xic més enllà. I no podria tirar endavant aquesta visió si no tingués un ego molt potenciat. Stanley, per exemple, alguns han començat a tirar merda un cop ja ha mort, dient, bueno, és que aquest personatge tan entranyable, aquest senyor gran amb bigot i ulleres que tothom estima tant, va ser una mica hijo Putin. I sí, és veritat, va tenir algunes coses bastant lletges, com els enfrontaments per dir quins personatges eren obra seva en absolut i quines eren compartides. Ell quasi tot diu que ho va crear ell. Cosa que és quasi impossible, perquè sabem com fan els guions a Marvel, que el guionista tira un argument, el dibuixant ho dibuixa com creu, i després torna el guionista i fa els diàlegs. O sigui que també hi ajuda bastant els dibuixants, el disseny dels personatges al cap i a la fi s'encarrega més els dibuixants que no pas el guionista. Però com veieu, és complicat. Jen Queen passa una mica el mateix, també hi ha discussions. Qui va escriure aquesta cançó? Qui va escriure aquella? No sé què, no sé quantos. És complicat. Tota creació que comporti més una persona treballant-hi, sempre dubtarem de què aporta realment el creador màxim o qualsevol dels seus components. I és que, amics, els artistes són personatges peculiars, són bastant seus normalment, solen ser tímids, alhora que molt extrovertits, encara que sembli una cosa molt contradictòria, funciona així normalment. I ja us dic, tinc un ego un xic desmesurat. Mireu, per exemple, Cristiano Ronaldo. I penseu, oh, i Messi no té un ego desmesurat i és molt bon jugador i també té un ego bastant gros. Quantes vegades s'ha cabrejat com si s'acabés el món amb un jugador nou o jove que arriba a l'equip i no li fa la passada exacta que hi volia, i en canvi amb en Luis Suárez, que no em passa ni una de bé, aquest no s'hi cabreja. Perquè té un ego que ell pot decidir qui és bo, qui no és bo, quan segurament s'equivoca. Però bé, com que amb la resta és tan bo i al cap i a la fi no va fer mal, no ens molesta, jo us dic, això ho heu de tenir super mega clar. Els creadors són gent un xic especial. Si no, no serien creadors, serien fruiters,
o treballaria en súper, o treballaria en recollint basura, o servint plats, o qualsevol altra cosa. Que tot i així també poden tenir un ego pujat, que això també s'ha de dir. O sigui que ja veiem dues figures com Freddie Mercury, Stan Lee, dos personatges que van revolucionar els seus sectors. Freddie Mercury, amb les seves composicions i amb la seva banda, va fer que el rock fos algo més, tocant diferents gèneres, experimentant, portant una mica més enllà el que havien fet a Beatles, a Led Zeppelin. I després tenim Stan Lee. Ja sabeu, aquest és el senyor responsable de crear personatges de còmic més humans, no un simple estereotip, sinó que els personatges de còmic tinguessin una mica de trasfons. Mal de caps, relacions familiars, d'amics, a més unir tot l'univers en un univers compacte, interrelacionat. O sigui que tots dos van tenir visions noves, innovadores, que van aportar molt als seus camps i que en part han afectat a tota la cultura popular. Per exemple, mirem el cinema. Cap dels dos tindria per què haver influït en el cinema. Però, per exemple, la pel·lícula Esquadron Suïcida, per què va tenir tant d'èxit el tràiler que van veure? Per què la pel·lícula hi va anar a veure-la tanta gent? Doncs per culpa de la cançó de Bohemian Rhapsody, que és la que acompanyava el tràiler. I parlant de còmics a la gran pantalla, què podem dir de Marvel Studios, que segurament sense la llavor que va ficar Stan Lee no existiria. Des d'aquí, que no ho he dit encara, que sento molt la mort de Stan Lee, gran creador, com a persona no el conec, o sigui, no penso descriure, però ja us dic, va portar molt al món del còmic i crec que es mereix tots els honors. Que va ser mujeriego, que es va disputar pels drets d'autor, que el seu ego feia trepitjar altres persones, segurament sí. Que Freddie Mercury no era tan bo com es veu la pel·lícula Bohemian Rhapsody, que segurament va fer males jugades als seus, que el seu ego va fer trepitjar en ocasions els seus companys de banda, segurament també. Pel que ens hem de quedar amb els artistes és amb la seva obra artística. Sempre i quan no sigui un fill de puta acabats, aquí ja és per trencar-los la cara i donar-los una mica a l'esquena. I amb això ja acabo, és que tampoc volia dir gran cosa, era simplement fer-vos reflexionar o donar-vos uns apunts perquè penseu si creieu que realment és això, que els artistes han de tenir un ego un xip pujat i això porta diferents complicacions o mal de caps, i per això sempre que esteu una biografia sembla tan interessant, no només per veure el procés creatiu d'aquests artistes, sinó per veure els seus clarobscurs a la vida personal, com tu, com jo i com qualsevol altre. El que passa és que no som importants i no es relueix. Però tothom té cosetes que no n'està orgullós i que si sortissin a la llum es caurien una mica. Doncs imagina't si et seguissin milions de persones. Seria un problema bastant gros. Dit això, em vaig acomiadant recordant-vos que això, estic a les xarxes socials. Si us agrada el que faig, us mola, ja sabeu-ho. Segueu-me, likes, comparticions, que altra gent ho descobreixi. I ara sí, porteu-vos molt malament i fins la propera.